Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Us demanem disculpes per haver hagut d'interrompre la carta d'ajust, però ens demana pas el nostre enviat especial des de la Baga del Terrer per donar-nos una informació de màxima urgència. Bon dia, Sant Pere. Estic als Castanyers del Terrer on hi ha hagut una tragèdia. Uns fets execrables que els podem considerar un extermini en tota regla. Ja no queden Mossos d'Esquadra ni guardes del parc, però no m'he donat per vençut i he pogut parlar amb una de les supervivents de la massacre que ha demanat no ser identificada. Ha sigut terrible. Ha sigut terrible. Famílies senceres. Famílies senceres. Ja no queda ningú. Em sembla que sóc l'única. Han vingut amb cistells, bosses. Diuen que les volien totes, que les volien cremar i menjar-se-les. Assassins! Ja ho veieu, la que s'ha muntada als Castanyers del Terrer. Seguim amb el gremi dels castanyers, que en paraules del seu portaveu al Baix Montseny ens ha fet unes declaracions d'allò més contundent que caldrà tenir molt en compte. Un advertiment seriós i greu, mai millor dit, que us repetim tot seguit. Això no es pot tornar a repetir. El nostre degà, el castanyer d'en Cuc, es posarà en contacte amb la direcció del parc per advertir que si això es repeteix, els castanyers abandonarem el massís i ens retirarem als Pirineus. Acuso els humans d'un complot contra la nostra espècie. Molt sospitós. Millor que no parli més. Paraules dures dels castanyers. Feia temps que el castanyer gros d'en Cuc no parlava i ara diuen que ho farà en nom de tota l'espècie. Ho seguirem amb atenció. Retorno a la connexió als estudis centrals. Sant Elies, des de la Baga del Terrer. Moltes gràcies, Sant Elies. Una història dura, punyent. Canviem de tema. Un apunt cultural. Vull donar les gràcies a tothom que es va reunir al voltant de la plaça de l'església de Sant Pere per celebrar la castanyada. Unes castanyes torradetes i molt bones. Moltes gràcies. Per avui això és tot. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats.